Nosaltres crec que no hem parlat ningú de robar, de posar la mà en el caixó, de lladres, de quedar-se amb diners. Estem parlant de funcionament. No estem parlant de pràctiques delictives ni molt menys. El meu grup ho té claríssim, sense proves, té claríssim que no se posa la mà en Procasa. Un problema de mala gestió, de mal funcionament i d'una pràctica inadequada a l'hora de relacionar-se el Consell d'Administració, que està format única i exclusivament per personal de la seva confiança, en la resta de membres que són socis també, entre cometes, que són els grups de l'oposició. Jo dic que n'hi ha serveis, ho diguem nosaltres, ho diuen altres grups d'oposició, i ho diuen les auditories, que estan prestant-se d'una forma irregular. No diguem que delictiva, irregular, i que això s'ha de corregir. I no hem vist, tot i haver seguit en 2 anys consecutius, cap tipus de reacció per part dels responsables. I això és el problema, que al final venen així els auditors i diuen que l'auditoria es pot aprovar? Sí, però n'hi ha coses a subsanar moltíssimes. N'hi ha reacció per part dels responsables en aquesta subsanació? No, i això se va dir així en la Junta General. Les irregularitats comptables o en facturació són una part mínima sobre el total de la facturació de Procasa. Però les explicacions sobre el per què, que és una cosa lògica, ningú ha sabut donar-les fins avui. Avui, vostè i el senyor Signes han deixat veladament damunt la taula per què ha passat això. Si això s'havia dit en la Junta General en el mes de setembre o en el mes d'octubre, avui no estaríem així. En segon lloc, diuen vostès, és que la facturació no afecta, perquè si no està així, estarà allà. No. En aquest moment, en la nova llei de règim local, hi ha determinats serveis que poden estar en perill. I el fet de facturar-li al Clot per damunt del cost real, en tant en quant el Clot depèn de subvencions en bona manera, i és un servei social que, per altra banda, pot perillar també, en tant en quant ara ho han definit com a servei impropi, això pot posar en qüestió la viabilitat d'aquest servei i hauríem de ser un poc més escrupulosos. Però fer les coses ben fetes, perquè aquesta comptabilitat després té que anar a conselleria i sobre aquesta comptabilitat se valora si el Clot mereix o no subvencions.